L'Escola Bressol Municipal Xiquets i Xiquetes de Valls celebra 10 anys de vida. Els jardins del centre educatiu van acollir l'acte central amb una festa de final de curs emotiva i plena de reconeixements cap als mestres i alumnes. El projecte va néixer l'any 2011 amb la construcció de la segona llar d'infants del municipi per donar cobertura a la zona nord de la ciutat. L'Escola Bressol s'ha convertit en tot un referent per la formació de nens i nenes d'entre 4 mesos i 3 anys, amb un projecte educatiu diferenciat pels seus valors, el respecte i la diversitat. Poder compartir, no poder viure conjuntament com a comunitat, no només uns valors que diem amb els nens, sinó que tenim uns valors, no?, el respecte amb les famílies, poder confiar en ells, no?, i poder fer créixer l'escola que volem, no només l'equip pedagògic, sinó tots. L'escola compta amb una quarantena d'infants i un equip de 5 mestres. Durant el curs escolar 2020-2021, l'Ajuntament de Valls va assumir la gestió dels xiquets i xiquetes, tot municipalitzant el servei. A més, coincidint amb l'aniversari, estrena un nou logotip, redissenyat pels Tabalets, l'altra escola municipal, amb l'objectiu d'unificar-ne la imatge corporativa.